un vespre a tots, esperem que ho hagin passat molt bé i un fort aplaudiment, que entren ja. Yeah.
Moltes gràcies, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Col·lectivo, el lloc dels artistes és l'escenari, no oblideu. Molt bé, gràcies al Villarreal per convidar-nos a compartir este magnífic ratet entre família que deia Gemma. Pues sí, i gràcies, Fernando, gràcies, president, per mantindre cada any més viu i més gran la il·lusió de tot un poble. De veritat, gràcies. Anem a cantar una cançó especial, en directe, viva. I ens agradaria que pogueren cantar-la tots els anys.